Molt bé, estem a València, acaba de finalitzar la concentració en solidaritat en la República Bolivariana de Venezuela. Estem els companys d'Arran, d'ací de València. Per què heu participat a l'acte de solidaritat? Perquè nosaltres, com a organització que busca l'autodeterminació dels països catalans, pensem que és molt important prestar suport també des d'aquí i fer front solidari i internacionalista contra la ingerència estrangera imperialista dirigida per els Estats Units. Com veus tot el tema de la sobirania? Creus que als pobles d'Espanya n'hi ha sobirania? Encara està per recuperar? Estem en igualtat de condicions que Venezuela? A veure, ahir n'hi ha hagut molts processos electorals oberts i realment es té una garantia democràtica i uns processos electorals forts que aquí ens han donat. Per exemple, van fer unes votacions amb molt suport internacional i nosaltres portem molt de temps en el tema de l'autodeterminació i no se'ns ha donat cap garantia o cap suport. Molt bé, moltes gràcies.